Multitudinària resposta a la convocatòria del grup DEA de l'Hospital de Figueres per crear una cadena humana festiva al voltant dels edificis de la Fundació Salut Empordà. Sota el títol Fem volar els cors, s'ha volgut contribuir a la marató de TV3 d'aquest any dedicada a les malalties del cor. Unes 800 persones de totes les edats s'han anat concentrant a la placeta de l'hospital des de les 11 del matí. Totes han tingut el seu globus vermell en forma de cor que s'ha enlairat passada la 1 del migdia. L'acte ha comptat amb la participació dels geganters de Figueres, la colla castellera, la tramuntacada i la coral del Sant Pau, que han amenitzat la jornada. Els organitzadors, molt satisfets de la resposta dels figuerencs, han explicat els objectius d'aquesta marató. Com sabeu, la marató de TV3 d'aquest any està dedicada a les malalties del cor. És la tercera vegada en pocs anys. Això ens ha de fer reflexionar sobre la importància que tenen aquestes malalties i pensar que la millor manera de combatre-les és la prevenció i la formació. És una immensa alegria veure aquesta plaça de l'hospital plena, plena, plena de gent, plena de nens, plena de cors. Aquesta iniciativa que s'ha tingut amb motiu de la marató, Fem volar els cors, aquest any dedicat a les malalties del cor. Fantàstica iniciativa i que realment treu al carrer o fa pujar aquí la plaça el que és tot l'esperit, el que és tota la xarxa associativa de Figueres, el que és voluntariat, el que es fa sempre de tot cor, el que es fa no amb la butxaca, sinó amb el cor. Abans de donar forma a la cadena humana, s'ha fet una gigafoto amb tots els participants. Les 800 persones han encerclat l'edifici central de l'hospital, urgències, consultes externes i el Bernat Jaume.